Jo he jugat aquest que també he jugat al Catajocs, que és el Tiny King, aquest, que és un joc, el vaig provar en demo abans que sortís, i ja només provar-lo, és que vaig fer un directe llarguíssim perquè me'l volia acabar. O sigui, volia completar-lo, i era una demo, només, del primer escenari, i és una passada, és una passada. Un joc amb una jugabilitat brutal, Cada, o sigui, això, la jugabilitat és boníssima, la història és superdivertida, els escenaris són la canya, no sé, és que em va encantar tot. Ja, Tot. és, Sí, sí. és com el Pikmin, que també m'agrada molt, el Pikmin que era és molt semblant, amb una miqueta, o sigui, jo crec que el King aquest juga amb el Pikmin, no? Sí, Una miqueta sí. això. Però aquest té una jugabilitat molt més... Al ser un escenari 3D, el personatge el mous pràcticament per tot arreu on vols, o sigui, no té en cap moment que queda aturat ni esperar que facin accions als altres, és molt més ràpid, em va semblar brutal, boníssim. O sigui, aquest... I no li he posat un 10 perquè se'm va fer curt, em va fer ràbia. El Tiny King, jo el trobo un joc rodoníssim i em va donar una sensació molt més satisfactòria del que és el plataformeig, perquè el Psychonauts té plataformeig, però a mi no em va semblar tan constant i tan... Bueno, no era un... Per mi no era ben un joc de plataformes, fins i tot a vegades. I el Tiny King fa això de les plataformes molt bé per mi i amb una exploració en 3D, amb un món més o menys obert, diguem, d'un mapa obert, diguem, molt bé. I era molt satisfactori anar buscant-ho tot i completant totes les mandangues que hi ha. De fet, no podia acabar el món sense fer pràcticament tot el que era principal mínim. O sigui... És que a mi em va passar això. Jo no vaig passar de nivell fins que no trobava tot. I ara allò dius,